Això és l'escaquimà. L'Ada Colau es tornarà a presentar, diu, no? Sí. Déu-n'hi-do, no? Li agradaria fer tres. No és massa? A mi em fa gràcia. No, no. Jo no tinc manies amb això. A mi em sorprèn quan un explica i ho fa com un leitmotiv. Escolta'm, aquests que són la casta, que estan anys i anys i anys. I escolta'm, jo només estaré dos eleccions. I quan arriba el moment, doncs diu, no, bueno, ara jo tres. Bueno, jo dic, és curiós. És curiós, no? És curiós, és gent curiosa. Sí, jo, que clar, semblen molt coherents, però després dius, home, doncs no eren tan coherents. Si haguessis de dir una cosa bona que, ha fet la Colau aquests 8 anys de Barcelona, una que diguessis, mira, aquesta, sincerament, n'estic molt... Jo crec que més d'una cosa sí. Que s'han fet. És a dir, hi ha... Ara costa trobar-ne. No, perquè puntuals no n'hi ha moltes, eh? Però... El tal tarannà no ha sigut del tot dolent, no? El... Mira, jo crec que el pitjor, jo crec que el pitjor que té és el tarannà. Això és el pitjor, perquè pots tenir idees diferents, o sigui, molta gent tinc idees diferents, però ser amable. Jo crec que... Ah, vols dir que a vegades no era amable? La senyora Colau només és amable amb els seus, amb els altres té una actitud sempre una mica xulesca i una mica... Ella sempre sent atacada i llavors ella amb facilitat ataca. Bueno, és a dir, escolta, el que ha creat és ha fet un... Ella fa aquesta aposta, no?, que ella transformarà la ciutat, però la manera de transformar la ciutat jo crec que porta en una empanada mental. És a dir, creure't que la manera d'actuar és deixar fer, és, escolta, no molestar, escolta... Que no s'empipin si dic això. Fer, fa coses, no, fan pipar gent, perquè ella fan pipar gent. Els que... El que passa és que ja fan pipar un tipus de gent, un tipus de gent, que no s'entén gaire, perquè no... Després tantes coses ha tingut que canviar. Estava contra la telefònica, doncs no pot estar contra la telefònica. Estava al començament molt reticent amb el mobile, doncs ja no pot estar... Ara viu d'això. Ja no pot estar reticent amb el mobile. Considera que hi ha molts rics, que s'ha d'acabar amb ells, que, escolta, amb els poderosos, que ella diu... Bueno, el món no funciona així, no? S'ha de trobar... Doncs ben fàcil. Ja dic, si tu creus que hi ha unes persones que no fan el que han de fer, doncs aplica normativa sobre aquestes persones. Però hi ha molta gent amb diners que fan molta feina i molta obra social i que donen a treballar a molta gent. Ja dic, tu no pots estar... Tu pots estar contra la SEA? Oi que no pots estar contra la SEA? Diu, no, però és que no volem els cotxes. I ja dic, home, no, digues la veritat. Tu no vols els cotxes que contaminen. Tu estàs a favor dels cotxes que no contaminen. Tenint en compte una cosa, que jo crec que és el que no té en compte ella, que un senyor que té un dièsel de fa 15 anys... No té diners. No el té perquè sigui un col·leccionista. No té diners. Ni perquè s'estimi molt aquell cotxe. Aquest senyor el canviaria encantat, el cotxe. El que no té diners. Llavors, bueno, tu, quan manes, una cosa són les teories i uns savis que et diuen unes coses, però tu després has de tenir el sentit comú de què és el que es pot fer i què és el que no es pot fer. Tu no pots estar contra les terrasses i després... que vingui la pandèmia i deixis posar les terrasses sobre on corren els cotxes. Ja dic, pues, perquè llavors ve un moment que s'acaba la pandèmia i ja dic, Colau... Les guixades per allà. No, ja dic, Colau, i ara què? Ara què farem? Ah, li vas preguntar? No, jo li dic... Li pregunto. A veure, li dic, escolta, què farem? Perquè ara això ho tenim emmerdat. Perquè hi ha coses que no tenen massa lògica, però escolta'm, ara amb això han donat feina a molta gent. I per tant, ara
hem de fer una reflexió de què és el que fem. Altres, però és que no pot ser que ocupin les voreres. Bueno, hem de fer una reflexió. Hem de fer una reflexió. Perquè el més important és que es guanya la vida de la gent.